estat les tres ràdios... Després de l'èxit del magazín d'estiu Ara i Aquí, que van fer coproduït amb altres emissores locals, arriba Territori 17, Ràdio Cardedeu al dial 90.7 FM i rtv-c.cat tindrà un nou magazín matinal cada dia de 9 a 12. El programa està produït també amb tres ràdios locals més, aquest cop de les poblacions de Sant Feliu de Codines, Vic i Sant Joan de les Abadeses. La unió territorial d'aquestes emissores és la carretera C-17 i d'aquí el títol del nou projecte. El programa es va presentar en una de les convocatòries de la xarxa audiovisual local per donar suport tècnic i de producció a les seves associades per tenir contingut diari en forma de magazín i finalment va ser aprovat per al mateix ens públic. Així doncs, aquesta última setmana de gener la xarxa ja està fent les proves tècniques per a la viabilitat de la connexió entre les emissores. La primera hora de programa estarà centrada bàsicament en l'actualitat de les localitats o temes més generals i que puguin ser d'interès dels habitants de les poblacions. No deixarem tampoc l'actualitat en l'entrevista diària del programa i seguirem la informació més recent i destacada a cada hora de magazín. A partir de la segona i sobretot de la tercera hora, però, hi haurà també seccions més variades. I més ja a part de la segona i sobretot la tercera hora seran moltes seccions d'interès general, moltes seccions de cinema, hi haurà literatura, hi haurà cuina, hi haurà educació, hi haurà esports, parlarem d'activitats de caps de setmana, hi haurà entrevistes d'actualitat cada dia també, que diguem una mica l'estil magazine, una mica variat per a tots els oients. Es tracta també d'un programa obert a la participació, ja sigui com a convidats i tertulians en directe o participant a les seccions. També podeu seguir-nos i comentar activament a les xarxes socials que s'han posat en marxa aquesta última setmana de gener. Podeu trobar-nos a Facebook, Twitter i Instagram amb el nom d'usuari Territori 17.